Monument al president Lluís Companys i Jover, 1998. Obra de Francisco López i Hernández. Situat a la confluència de la Ronda de Sant Pere, Passeig de Sant Joan i Passeig Lluís Companys. Monument al 123è president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys i Jover, inaugurat el 1998 a la confluència de la Ronda de Sant Pere, al Passeig de Sant Joan i al Passeig Lluís Companys. Obra de Francisco López Hernández. Lluís Companys i Jover. El Terròs, Tornabous, l'Urgell, 21 de juny de 1882. Castell de Montjuïc, Barcelona, 15 d'octubre de 1940. 123è president de la Generalitat de Catalunya, 1934-1940. Assassinat pel règim franquista el 15 d'octubre de 1940 al Castell de Montjuïc. Afusellat al Castell de Montjuïc. Catalunya i la llibertat són una mateixa cosa. On viu la llibertat, allí és la meva pàtria. Lluís Companys. President del Parlament de Catalunya, 1932-1933. Ministre de Marina del Govern d'Espanya, 1933. President de la Generalitat de Catalunya Republicana, 1934. I 1936 a 1940. President d'Esquerra Republicana de Catalunya, 1933-1934. Monumento al 123º presidente de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys i Jover. Inaugurado en 1998 en la confluencia de la Ronda Sant Pere, al Passeig de Sant Joan y al Passeig de Lluís Companys. Obra de Francisco López Hernández. Lluís Companys i Jover. El Terròs, Tornabous, l'Urgell, 21 de junio de 1882. Castillo de Montjuïc, Barcelona, 15 de octubre de 1940. 123º presidente de la Generalitat de Cataluña, 1934-1940. Asesinado por el régimen franquista el 15 de octubre de 1940 en el Castillo de Montjuïc. Fusilado en el Castillo de Montjuïc. Cataluña y la libertad son una misma cosa. Donde vive la libertad, allí está mi patria. Lluís Companys. Presidente del Parlamento de Cataluña, 1932-1933. Ministro de Marina del Gobierno de España, 1933. President de la Generalitat de Catalunya, 1934 i de 1936 a 1940. President d'Esquerra Republicana de Catalunya entre 1933 i 1934.